Jo escric poesia perquè és la meva forma d'expressió. I hi ha coses que no es poden dir més que a través de la poesia. Perquè la poesia, un busca la seva pròpia veritat. Totes aquelles coses que et fan, els interrogants que tots ens fem. Doncs per què som aquí, coses que t'angoixen, el món que et rodeja, que és, diguéssim, al fons de tot el que busca tot artista. Diguéssim, la poesia és a través de la paraula, la pintura és a través del traç, la música és a través del so. I l'eina que s'usa per la poesia és la paraula, però d'una manera bastant diferent a com és amb diguéssim, amb la prosa, perquè en la poesia sempre hi ha aquesta cosa misteriosa que tu no saps qui és. Quan penses en una cosa d'aquestes més indefinibles, també hi actua molt el subconscient. I moltes vegades en poesia l'inconscient et fa dir coses que tu mateix no saps que saps. I és una manera de comunicar-te amb els altres, perquè la poesia, per a mi, sempre queda oberta. I per tant, jo a la meva poesia no hi poso mai títol, perquè espero, diguéssim, ho deixo oberta de tal manera que aquesta experiència meva que m'ha dut a escriure aquest poema, el lector se'l pot fer seu a través d'experiències ben diverses. Clar, jo creia, jo llegint els poetes que a mi m'agradaven, doncs, esclar, seguint els cànons establerts de mètrica i rima, i jo quan intentava fer això no em quedava bé. Fins que un dia va néixer un fill meu amb la síndrome de Down i vaig tenir una necessitat imperiosa d'escriure totes aquestes preguntes que un es fa, i en aquell moment encara més preguntes. I vaig començar a escriure tal com raja, basant-me en la força de la paraula i el ritme intern de la paraula. I aleshores jo em va agradar el que feia, però en realitat em sentia una mica solitària. Però jo vaig anar fent i vaig publicar. Quan ja tenia publicat un parell de llibres, en un viatge que vaig fer a Londres amb una amiga meva, vam trobar-nos amb el Toni Turull i aleshores em va regalar un llibre de la Sílvia Plath, Arbres d'hivern. I per primera vegada a la vida vaig trobar una poeta boníssima que entenia la poesia com l'entenia jo. És a dir, ella també, i com també de l'Adrienne Rich, van deixar de fer seguir els cànons establerts, i elles sí que ho feien bé, però quan van ser grans poetes, van ser quan van fer la seva poesia, sorgint així com jo ho sentia, del fons de la paraula en si. Jo no m'agraden les versions, allò que diuen una versió, no. És una traducció, però ha de ser una traducció fidel, que no vol dir mai literal, eh? Però ha de ser fidel tractant d'ajustar-te el més possible a la veu del poeta. És a dir, no fer-te les teves, sinó sentir el poema. Perquè tens que pensar que la poesia entra pel so, també, eh? Pel que diu, però també pel so. I aleshores, si ets capaç d'ajuntar les dues coses, doncs la traducció és bona.